El preu de l'habitatge continua baixant a Catalunya. Durant el primer trimestre de l'any, comprar un pis o una casa ha estat un 3,6% més barat que fa un any, tot i que sembla que la caiguda dels preus s'està alentint, ja que durant els últims mesos de 2009 els preus de l'habitatge van disminuir un 7%, segons ha publicat avui l'Institut Nacional d'Estadística. On més ha notat els compradors aquest descens és a l'hora de comprar vivenda nova, que ara val un 5,5% menys que fa un any. També s'ha notat la baixada dels preus en els habitatges de segona mà, que són un 2,5% més barats que abans. Al conjunt de l'Estat, els pisos també han perdut valor i ara costen un 2,9% menys que fa un any. La caiguda dels preus s'ha notat especialment en els habitatges d'obra nova, que ara valen un 4,2% menys. Aquests preus han portat molts compradors a decidir-se, i és que al mes d'abril es van vendre a Catalunya gairebé 4.500 habitatges, un 50% per sobre que el mateix mes de l'any anterior.